Aquest proper dissabte 30 de setembre a les 7 de la tarda al Convent de les Arts arrenca la nova temporada de Tardor-Hivern i ho fa amb l'espectacle Fabulae, del cor Sant Esteve de Vila-seca acompanyat de l'actor Enric Arquimbau. Per això avui al magazín tenim el plaer de parlar amb Xavier Pastrana, que és el director artístic del cor Sant Esteve de Vila-seca. Xavier, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs primer et preguntarem que les lletres de les diferents cançons que podem sentir al llarg del concert són les faules, que són aquestes històries fictícies on els protagonistes normalment són els animals i que també parlen. Quines històries heu seleccionat per aquesta obra? A veure, la idea era agafar el gènere de la faula en un dels seus orígens més llunyans, que és del segle I després de Crist. Llavors vam triar algunes d'aquestes faules, algunes molt conegudes, com per exemple la del corb i la guineu, que és el conte aquell que hi ha un corb que té un formatge que salta a l'arbre i la guineu li vol prendre el formatge i per prendre el formatge li diu, bueno, segur que ets molt guapo, un corb, i segur que tens una veu preciosa, tant de bo la pogués sentir. Llavors el corb es posa a cantar, i evidentment li cau el formatge i la guineu li pren. Aquest és un dels contes més coneguts, però després n'hem agafat d'altres també desconeguts o no tan coneguts, i amb dues particularitats tot plegat. Una és que els textos són en llatí, és a dir, els farem en una llengua que ens queda més o menys propera i llunyana a la vegada, però que sí que conserva doncs, l'esperit aquest de les faules que van néixer més com una crítica social que no pas com un conte moralitzant per nens, no? Queda una miqueta més políticament més incorrecte en alguns moments, però també més interessant. I després l'altra particularitat és que tots aquests textos van lligats amb tota una història, amb tot un argument que porta l'actor Enric Arquimbau, que actua en el paper de Fedra, de Gai Juli Fedra, que és l'autor que va recollir aquestes faules en el segle I després de Crist. I per altra banda, l'arranjament musical té el segell propi teu, de Xavier Pastrana. Com va ser aquest procés de creació a partir d'aquestes històries? Bé, doncs, jo ja feia temps que tenia ganes de musicar per separat, per dir-ho així, contes per un costat i de fer música en llatí però que no fos religiosa, i llavors aquest projecte, diguem, que reunia les dues coses que ja fa temps que tenia ganes de fer. Llavors, la gràcia o la característica també d'aquests textos és que, si bé funcionen en vers, però no en vers rimat, per tant, per nosaltres a l'hora de musicar-ho és gairebé com una prosa. Llavors això et dona primer una falta potser d'estructura, però també una llibertat després a l'hora de musicar. Llavors el repte era donar a cada moment del conte doncs l'emoció concreta per cada acció de les que passaven, no? Llavors, si en un moment doncs, hi ha una guineu que li pren un formatge amb un corb, doncs la música s'accelera perquè se suposa que hi ha una mínima lluita, i com aquestes coses, doncs moltíssimes, no? I es tractava d'intentar donar tots els relleus que pot donar una persona que explica un conte en un nen, doncs traspassar-los a la música. També és com un repte personal per tu mateix, no? Sí, esclar, però de totes maneres jo ja havia escrit moltes coses pel cor Sant Esteve quan jo el dirigia fa anys. El que passa que quan jo el dirigia era més aviat un cor femení que no pas un cor infantil, i en aquest cas ara mateix és un cor infantil. Llavors les possibilitats són unes altres, t'has d'adaptar una miqueta més, i després també que la música està acompanyada per cor i està acompanyada per 8 instruments. Hi ha un quartet de corda, un piano i 3 instruments de vent. Llavors això et dona més possibilitats, però també, evidentment, s'ha de vigilar més perquè sempre has de tenir en compte que els instruments no es mengin el cor infantil, que evidentment no té un volum, el mateix volum que un cor adult, per dir-ho així. I que el cor infantil és aquí el protagonista de l'obra. Però aquest espectacle és una unió, com bé dèiem des del principi, entre el cor Sant Esteve i per una banda i per l'altra de l'actor Enric Arquimbau, que com bé ens apuntaves abans farà el personatge del Gai Juli Fedra, i que és un personatge molt especial en aquesta obra. Com vau aconseguir fer aquest espectacle junts, aquesta unió?
Mira, per sort, i també per això vam anar a buscar l'Enric Arquimbau, ell és una persona que ha cantat, i canta encara, fa molts anys que canta amb cors i coneix la música coral perfectament. Llavors, l'adaptació no és que sigui ràpida, és que és instantània, perquè a més ha fet moltíssimes coses, moltíssimes col·laboracions amb cors i amb músics, i per tant, de seguida ell entén quines necessitats té el cor, què és el que es pot fer, què és el que no es pot fer, i això en aquest sentit va funcionar de seguida. A partir d'aquí només es tractava de que tant el cor com l'actor, diguem, es posessin d'acord amb què és el que necessitàvem de cada moment de l'obra. Llavors, clar, ell, en el moment de posar-se allà i a fer el seu paper amb nosaltres, tot va acabar de redonar-se una miqueta. Havíem fet tots els assajos, però esclar, només de la música i alguns moviments escenogràfics que fa el cor, però en el moment de posar un actor que et porta i et transporta d'un lloc cap a l'altre de l'argument, llavors tot agafa molt més sentit i l'espectacle, per dir-ho així, o la sensació del cor s'amplia moltíssim perquè arriba tota una altra dimensió que normalment en els assajos o en el que és un concert habitual no hi és. I en aquest cas hi ha aquesta dimensió teatral que és molt, molt, molt d'agrair per part del cor. I el cor Sant Esteve és un cor de veus blanques, és a dir, que els seus integrants són nens, i al començar a treballar aquesta obra, quan tu els hi vas portar, quan vau portar-ho amb la directora, amb aquesta temàtica de caire fantàstic, suposo que ells van començar-lo il·lusionats. Sí, va ser molt curiós al principi perquè, com ja t'he dit, el fet d'agafar... O sigui, les faules van ser un gènere que van néixer abans de la Grècia Antiga. Estem parlant de potser 1.000 anys abans del naixement de Crist. I es van anar traspassant. I el fin no va ser fins ben bé la Revolució Francesa, si no m'equivoco, que es van començar a recuperar o a traspassar cap a la part més escolar, diguem, cap a la part més infantil. Però en l'origen no eren pas així. Llavors, per exemple, hi ha una de les històries que el protagonista acaba morint d'una manera molt, molt tràgica. I, clar, en el primer assaig, els nens deien, però es mor al final. I, clar, sí, però no passa absolutament res. De seguida ho entenen i ja està, tampoc no cal... No són tan de sucre com ens pensem, sinó que ho entenen molt. Però sí que el missatge dels contes no és en absolut infantil, ni la manera tampoc d'explicar-ho. És a dir, hi ha un fons, jo crec, prou profund per qualsevol, tant per infants com per adults. I aquesta també era una miqueta la idea, és a dir, no es tracta de fer un espectacle, es tracta de fer un espectacle que pugui ser per tota la família, però no és un espectacle infantil només, sinó que són diferents parts d'un prisma que jo crec que tothom, poc o molt, s'hi pot mirar i en pot gaudir. Doncs això és important, que l'espectacle, encara que estigui interpretat per nens, al rerefons d'aquestes històries i de com ha estat feta aquesta obra, doncs sigui també per a tots els públics. I per acabar, Xavier, què els diries a la nostra audiència, a tots aquells que es vulguin acostar aquest dissabte, dia 30, al Convent de les Arts, perquè vinguin a gaudir d'aquest espectacle? Doncs bé, primer, si no coneixen el cor Sant Esteve, penso que està molt bé que vinguin i l'escoltin. És un cor que té més de 40 anys d'història, que ha fet moltíssimes actuacions per tot Catalunya i per Espanya, fins i tot a l'estranger. És un cor que, tot i que evidentment va variant perquè depèn molt de la canalla que tinguis cada any, i això em passa en tots els cors infantils, diguem, però és un cor que funciona molt bé i és molt bonic veure nens i nenes de l'edat que tenen ells afrontant-se amb obres llargues, complicades, fent-ho de memòria, movent-se per l'escenari. Només per això jo crec que ja val la pena. A part, també penso que està bé poder assistir si no a l'estrena, és pràcticament una estrena, hem fet 2 concerts, aquest serà el 3è concert, d'una obra escrita fa mig any, per dir-ho així. Sempre, jo penso que és interessant
més que res per veure que, una cosa que s'acaba de fer ara, a veure com és, no? Però estem molt acostumats a sentir música de fa 100, 200, 300 i 500 anys, que està molt bé, és fantàstic, però també el fet d'interpretar obres de composició recent no és tan habitual potser com hauria de ser en els auditoris. I doncs val la pena, jo penso, ja que el Convent dels Arts d'Alcover ha apostat per això, de donar una oportunitat de venir. I una cosa que crec que puc garantir és que ningú s'avorrirà, perquè en l'espectacle passen coses suficientment interessants, com he dit abans, per tothom i per poder gaudir tant de la música com del text, com d'un gran actor com és l'Enric Arquimbau, com d'un grup instrumental fantàstic també que tenim que ens acompanya. Vull dir que són moltes coses en un sol concert i crec que val la pena comentar-ho. Doncs Xavier Pastrana, el director musical del Cor Sant Esteve, moltes gràcies avui per ser aquí amb nosaltres i esperem veure'ns aquest dissabte, dia 30, al Convent de les Arts, a veure aquesta obra tan recent i també de quilòmetre zero. Moltes gràcies a vosaltres i ens veiem allà. I recordar als nostres oients que les entrades per a aquest espectacle estan disponibles a www.convenarts.cat i des d'una hora abans de començar l'espectacle a la taquilla del convent. Les entrades tenen un preu de 6 euros i 4 euros amb el carnet del convent. Aquest espectacle està inclòs dins de l'abonament Petits i Grans. Per a més informació consulteu la web del convent www.convenarts.cat o adreceu-vos a la Casa de Cultura Ca Cosme d'Alcover. Alcover Ràdio. Tota la informació local al 107.3 de la freqüència modulada.